Bufa una tramuntana i... bueno, no sé si és tramuntana perquè no t'entenc molt, però fa un vent que t'hi cagues i aquí els vidres, bueno, s'estan estavellant les gotes d'aigua, no crec que es vegi a través del vídeo, però fa un temporal digne del Cap de Creus. Probablement n'hi ha de molt pitjors que aquest, però per mi és un gran temporal lloc secundari de Barcelona. Com ho explicaria? La sensació és rara, no? Dins d'un mateix, perquè jo sé que quan érem nen petit pensava que no sort que tingui, encara soc nen. Us juro que jo, conscient de tot això, us ben juro. Lo peor del mejor momento es que cuando deja de ser el mejor momento ya nunca tendrás el mejor momento. Gran reflexió. M'estava obrint el cafè i mirat a través de la finestra, feia un dia tempestuós, els núvols eren negres i se succeïen amb sempre la incògnita de es millorava el dia o empitjoraria, perquè els aconteixements s'esdevenien amb molta rapidesa. Quan he mirat la meva moto, tots coneixeu la meva moto bé, jo crec que la majoria dels que esteu veient la pel·lícula coneixeu la meva moto bonica, no és la Marlene Dietrich, ni el no sé mai, és una mossa bonica. La guitarra lligada, no? I la guitarra, evidentment, marcava una pauta molt maca. I m'he sentit altre cop orgullós de la meva moto i llavors una mica, i perdoneu-me, orgullós de mi mateix. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy and there is no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. In the jingle times of morning, I can find you. Doncs ara farem un petit recorregut per aquí, per la casa, i ens ensenyo la cosa. A més, diguem que he arribat, si he pres possessió del terreny a les 5, i de les 5 a les 8 m'he estat allà menjant coses que després us explicaré, i ara no, les 8 són ara. No, ara són les 9. Bueno, és igual. Amb un parell d'hores he fet tot aquest desastre, però segur que era boníssim, eh? Això és com una mena de butaca, vale? L'entrada diràs, sí, bueno. Sentiu el soroll? La meva maleta. Aquí tenim una finestra estreta, petitona. Un sastre que és així com cairons o no sé què. Aquí ja mireu l'autobús, Aquí no és la ger de foc, perquè no les connexions és ger de foc, però és l'estufa de llenya que, com podeu veure, està cremant. Modernes imatges, desenfocades però modernes. He decidit fer-ho una mica més bé, perquè sempre penso que després ho faré i després no ho faig. Us ensenyaré el lavabo, que potser és el més prosaic i el menys... Però això és com si... ja veuràs, un recorregut ràpid. Una dutxa. La cortineta, tal. Sembla una banyera d'entrada, però després diu que l'aigua és un bé que no sé què, és una mica hippies, no? I total que hi ha una dutxa per aquelles que no fa mandra d'entrar, com la de New York. Un sostre així de sauna, però això no us feu una idea equivocada. Aquí tenim un lavabo, el seu mirall, tot molt correcte, un bidet per netejar-me el culet, i un vàter que he fet un pipí i com que estic sol no he tirat la cadena, com fan els nois. Al quarto, ja m'he fet el llit, pobre nano. Tot solet, dient nòrdic, que m'has pot veure, i això de llit obert així en plan núvia, ja perquè no em faci manera de dormir, ara dormir ben d'hora. Una làmpara així en plan Elliot Ness, que m'he fet, aquí amb els coixins, aquelles coixineres dobles, i m'ha quedat molt bé, però veuré avui una pel·lícula que surt el Tom Cruise, serà una més cosa, més o menys així. Bueno, això enganya, no ho veuré tan malament. Aquí un extintor, per si le pego fuego a la cosa, unes làmpares, i aquí comença la casa com així, l'estufa que hem vist abans, i les finestres així... El merder que he fet jo fa lleig, quan he entrat fer molt més maco. Bé, el tema de la cristaleria fina, no, vull dir, els plats, uns gots ja menys finos, tot el tema del platamen per posar sol pa i tal, les llaunes, el meu arròs pico, el meu oli escocès, les olles i tal. Falta una que me l'he fet servir de trípode. Està aquí una mortadela, uns presents, un pan Bimbo, bueno, res, poca cosa, just per sobreviure. I aquí ja no me'n recordo, sí, la bombona botana. Hola, bombona, què tal, Llambí? Una campana que no extreu. Em sembla que aquí han arribat a la conclusió que no cal tenir extractors ni res, perquè com que fa aquest vent, ja tenen prou extractor natural que... xupa tot, saps què vull dir? De totes maneres, crec que haig d'advertir que és probable que aquestes filmacions no serveixin per fer-se una idea de lo cuco que arriba a ser això.
Segueix fent un vent de l'hòstia. I ara aquí m'ha donat el rotllo menys un reportatge. Bueno, això sempre hi ha l'opció muntatge, de tallar-ho o no. Una vegada al menys segur que us ho mengeu. Aquest t'ho estàs menjant. Explicava que m'havia begut no sé què, que si un vino esmeralda, que si unes copes, però no he explicat el menú. M'han dit, ¿quieres comer? Dic, sí, por favor, tengo hambre, algo caliente. I jo pensava, igual que ens en diran bocadillo, no? A l'hora que és. Total que em porta la carta, però abans que la pugui obrir em diu de apetecería algo de pescado fresco. Dic, oh sí, perquè estic que em regalo, no? I em porta una bandeja de peixos morts, tots ells allà. Hi havia llobarros, que no sé com són, però jo m'he dit llobago, perquè és guiri, és d'aquests guiris enrotllats que estan aquí fent la feina ben feta, per entendre'ns. Llobago i unes dorades. Una dorada. I diu, a l'horno, pues a l'horno. M'han portat una bandeja, a veure, a les meves mans, era una bandeja de l'hòstia, aquelles de canelons per 4. I hi havia tot a base cobert de patates i a sobre una dorada impressionant amb els estanys, la seva llimoneta, la seva saleta, les seves rodanxetes de tomàquet. Boníssim! M'he menjat això, prèvies unes almejas, allò acabades de fer, de llimoneta, i unes gambes a la planxa petitones, boníssimes. I després de menjar d'això m'han portat la dorada, amb l'ampolla i tal, i gelat de l'hòstia, no superé. Si em faig un bocrillo o mortadela després, però no preferiria no fer-ho. M'ho estic passant bomba, de manera molt rara. És el primer dia, no? I el primer dia un ve amb l'espit del que porta, no? I ja m'ha passat tantes vegades. Vas al lloc, després t'adaptes i agafa aquella pau del lloc. Però avui encara sóc el urbanitas llonguer. Y estoy aquí, hostia, tío, esta vez te consiste para pillar farlopa. Digo, sí, hay muchas, pero lo que pasa es que esta narrella se te va volando y entonces es un mal negocio. Així aquí la farlopa l'has de pillar posant-te a darrere on està la gentussa. Però on està la gentussa? Difícil. Gentussa, jo crec que en els pròxims 5 quilòmetres a la rodona n'hi ha ben poca. Anem a pel reportatge. Sortirem a fora i intentar aconseguir un tronc per l'estufa. És una feina dura i pot ser perillós per la càmera. Ja no parlem per mi. Si hi ha escena següent, tot haurà anat més o menys bé, en els pitjors casos no hauré aconseguit la llenya. Si no hi ha escena, agafeu com a la meva última creació. Quin? De l'habitació. Apartament. A partir d'ara el so serà dolent. Nobody feels any pain. Tonight as I stand inside the rain, everybody knows that baby's got new clothes, but lately I see her ribbons and her bows have fallen from her curls. Bona nit, fins demà. Just yesterday morning, they let me know you were gone. Suzanne, the plans they made put an end to you. I walked out this morning and I wrote down this song. I just can't remember who to send it to. I've seen fire and I've seen rain. Seen sunny days that I thought would never end. I seen lonely times when I could not find a friend, but I always thought that I'd see you again. Won't you look down? Juro que no, perquè ja soc famós, m'han fet xantatge i vaig dir adiós pongo por testigo
Que a nadie le voy a hacer chantaje. Però tu vas estar vivint a Islàndia? Jo vaig estar quasi 4 anys, 3 anys i pico. I què et dedicaves? Al bacallà, com tothom? Clar, a una fàbrica de bacallà. Bueno, de peix. Una fàbrica de bacallà sona de puta mare. Sí, no, Ui, un bacallà aquí, tio. Oh, I've seen fire and I've seen rain. I've seen sunny days that I thought would never end. I've seen lonely times when I could not find a friend. But I always thought that I'd see you again. Però no anaves en barca a buscar el peix, eh? Vaig estar a punt. El que va ser que l'any que volia embarcar-me va ser l'any que vaig tornar, que va ser el que vam tindre problemes als estrangers i començava a haver-hi paro i van començar a fotre pegues i jo ja estava una mica cremat i vaig dir i me'n vaig. Sweet dreams and flying machines in pieces on the ground. Whoa, I've seen fire and I've seen rain. I've seen sunny days that I thought would never end. I've seen lonely times when I could not find a friend. But I always thought that I'd see you, baby, one more time again.